Les nostres articulacions són com si foren frontisses. Amb l'edat poden anquilosar-se i necessitaran que algú les engreixe. Tu pots engreixar les teues articulacions fent exercici físic. Avui te presentem exercicis per a l'artrosi del genoll que treballaran l'art de moviment. En el primer exercici flexiona el genoll i fes-lo arribar al pit amb l'ajuda de les mans. Treballa de manera alternativa i recorda que l'has de repetir un mínim de 10 vegades. Són exercicis que s'han de fer de manera suau, molt progressiva. En el segon exercici, assenta't deixant les cames penjant i col·loca una tovallola baix de les cuixes. Comença a estirar la cama i a flexionar al màxim, treballant també l'art de moviment del genoll. Recorda que s'han de fer aquests exercicis almenys 2 vegades al dia i mai arribant al punt de dolor. Ajuda't!